Som Pirineus 2013 ha clausurat avui la seva primera edició, una edició que ha congregat unes 250 persones al programa de formació on s'han identificat unes 200 empreses que treballen al territori amb temes molt relacionats amb el Pirineu i s'ha ofert assessorament especialitzat a 32. El programa, que ha comptat amb el suport dels diferents consells comarcals pirinencs, el SOC i l'IDAPA, ha volgut treballar 5 sectors que considera estratègics per al desenvolupament de la zona. S'ha focalitzat molt en el tema de turisme, vol dir d'ecoturisme, de cases rurals, de senderisme, i té l'altra branca del projecte, que és el del producte local i l'artesania. Tots aquests àmbits són empreses, petites empreses ubicades al territori que d'alguna manera el que fan és acabar, diguem, visquent del territori o d'allò que ofereix el territori, no? El que són productes locals, productes procedents del món de la llet, de la marmelada, però també dels recursos naturals de les nostres comarques, tot allò associat a la natura, als parcs naturals, a les excursions, al senderisme. La idea ha estat donar eines als emprenedors per tirar endavant els seus projectes, alhora que fomentar el treball en xarxa i que es coneguin entre ells, ja siguin ramaders que han decidit fer venda directa, empreses de senderisme o artesans que utilitzen producte de la zona. El programa Som Pirineus ens ha servit sobretot per creure realment amb el producte que tenim, que és un producte molt bo i que la gent encara no el coneix, i sobretot per conèixer i crear noves aliances i sinergies amb altres agents que també viuen al Pirineu, que és molt important per nosaltres. Conèixer a molta gent en una situació similar o comparable a la nostra, que això diguéssim que t'enforteix perquè veus que hi ha molta gent que està com tu i que poden sortir moltes idees per ajudar-se, i a banda doncs, també aquest recolzament a nivell de conceptes, de cursos. Ens ha ajudat molt perquè ens ha fet adonar de coses que potser no hi havíem pensat, que potser havíem deixat de banda, i ens ha fet donar importància d'aquestes coses, no? I llavors a partir d'aquí també del Som Pirineu o de projectes anteriors també va sortir el nom d'aquest projecte, Rels, no? L'èxit d'aquesta primera edició ja ha fet pensar als organitzadors en una segona per al 2014, que es vol enfocar a com créixer com a marca i fer el salt de la comercialització fora de les fronteres de les comarques pirinenques.